Hola, bon vespre, benvinguts a la Gota Catalana. Avui tenim el plaer de celebrar una conferència amb en Jordi Álvarez, un investigador molt especial, un investigador que arriba on altres investigadors no arriben i que relaciona conceptes que altres investigadors no en són capaços. Aquesta és l'activitat que fa 213 del cicle Recuperar l'autèntica història de la nació catalana per augmentar la nostra força de la raó i assolir ara la llibertat arrabassada fa més de 3 segles. Sense més, Jordi, tot teu. I ara, si vols tot allò, tu mateix. Va bé aquí? Sí. I gràcies per venir a tot el públic que avui ha tingut la delicadesa de venir a sentir aquesta magnífica conferència. Bueno, anirem al segle XIII, ja és a la Vilan d'Hongria, llavors la escenografia canvia, no? Si us fixeu, no porta ordinador, ni PowerPoint, ni papers, no? Però és per un fet excepcional, o sigui, no és una frivolitat. Llavors, en Pau li he explicat d'una manera, o sigui, allò, notícia del diari i tot això, jo us explicaré com si fos del segle XIII, que és ben bé la xerrada que vindrà després. Posem, això ho he vist també en religió o en pel·lícules, per exemple, L'advocat del diable, que és una gran pel·lícula d'en Keanu Reeves i l'Al Pacino, Seven, etc., aquestes lluites entre Déu i el dimoni i aquestes coses, no? Doncs en aquest sentit, resulta que el dimoni estava preparant una cosa darrere casa meva, des d'un lloc que jo no el veia, però just darrere, o sigui, uns 15-20 metres del meu llit. I de cop i volta, és això, aquestes coses que passen, que Déu no el pot guanyar, però almenys el pot fer que el mal sigui més baix, no? I de cop me va il·luminar i vaig dir, per què he de treballar a casa? Que a vegades he de desmuntar les coses, tornar-les a muntar, diu, agafo un local i així deixo les coses muntades. I va ser automàtic. Vaig mirar, quin local volia, etc. No m'estendré amb això, no? Simplement és aquesta lluita, no? El cas és que va ser automàtic, bon preu, el local perfecte i just a darrere casa meva, molt a prop, després ho vaig saber d'on el dimoni estava actuant, no? Llavors, està bé, no? Sí? Perquè la xerrada anirà d'això. Una mica, no? Perquè és diners i fe. Llavors, en aquest sentit, la fe, la que anirem a buscar amb la Vilan d'Hongria, bàsicament trobareu que són els oposats. En aquest sentit, ara en aquest moment seria Déu i el dimoni, però després veurem que hi ha molts més oposats. Total, que al final va ser bo, perquè, bueno, això va ser el dimoni, va fer una cosa molt lletja, molt i molt, la vaig veure des del balcó de casa, però esclar, si no hagués estat a darrere en aquest local, no hagués sabut el que passava a darrere. És a dir, com a veí hagués parat boig, diu, ha passat una cosa i ningú en parla, perquè és una cosa de la policia, no? Total, que després, com a les pel·lícules, que el dimoni adopta diferents formes. Van marxar aquests dimonis i de cop es va deixar un allà que era diferent i ens ha deixat el cap xarbotat completament. El cap segrestat, no sé si sabeu quin tipus de persona és aquesta, i això li vaig dir a en Pau, no em veia en cor de fer un PowerPoint ni res, però que tota la xerrada estava preparada i, a més, que és una cosa que m'ha apassionat molt els últims mesos i que empalma, a més, amb una xerrada que vaig fer aquí, que era Templers, Càtars i el món modern, que és precisament el temps de la Vilan d'Hongria. És un temps que el grates i en aquella xerrada deia i el temps actual, perquè després ho veus això també en el temps actual. Bé, tenim els oposats, el resum. De la Vilan d'Hongria en sabem molt poca cosa. Qui ha xocolat tot, el protagonista és en Jaume I, però ella no. Però una de les coses que la primera que destacaré és que era una gran jugadora d'escacs, que en principi dius, bueno, és un joc i tot plegat. Però si us fixeu, que estàvem parlant d'oposats, tenim en els escacs, bàsicament, dues forces que són exactament iguals, es mouen igual i s'oposen una a l'altra. Llavors, l'única diferència en aquestes forces és el color. Si no hi hagués color, tots serien del mateix equip. I l'escaquer també, si no hi hagués color, tot seria del mateix color. O sigui, només hi hauria un quadre. És a dir, que en principi diries, si dues forces són exactament iguals, quan s'enfronten, doncs seria empat, no? Doncs no és així, no? Llavors, un altre exemple que també ve del temps de la Vilan d'Hongria serien les dames, que de fet llavors es deia marro de punta, que llavors això és més fàcil d'entendre. També són unes fitxes que són exactament iguals, que es mouen exactament iguals, amb el color diferent, i això sí que s'ha fet amb ordinadors, a més fa molt de temps,
deixar 2 ordinadors durant 3 o 4 dies, 3 o 4 dies, van trobar totes les jugades de les dames, totes. I van dir, aquest joc no val, és empat, és com el 3 en ratlla. Val? Això, diguem-ne que ideològicament, perquè hem d'anar a la fe, és molt poderós, no? Vist així. Per exemple, ara en Bilbeny ha escrit el llibre de Sant Francesc. Sant Francesc es diu que precisament apareix en temps de Jaume I. Val? Llavors fem-ho així, com si fossin els escacs. Quan Sant Francesc difon una ideologia, automàticament difons la contrària, amb les mateixes forces. Quina és la contrària? Els dominics. No? Llavors, de Sant Francesc ens diuen que la seva amiga Santa Clara doncs, va crear les clarisses, que no són les d'ara, funcionava molt diferent. Llavors, aquí mateix a Pedralbes ho tenim, el monestir de Pedralbes, que és, la veritat, encara es pot veure, una cosa excepcional, veure, per exemple, la primera dona, o sigui, la que va crear el monestir de Pedralbes, que és l'Elisenda de Montcada, la seva tomba, per la part de l'altar, ella és reina, i l'altar és preciós, ella vestida de reina i d'allò. Però, per l'altra part, a la que dona el claustre, és una abadessa pobra. És a dir, una altra vegada el mateix, no? Els oposats. Això, ara modernament, a vegades es diu, bueno, quan eren grans es retiraven, no? I no, entraven i sortien, entraven i sortien. És a dir, en vida pròpia feien les dues coses oposades. És a dir, per una banda, tots els luxes, per l'altra banda, tota la pobresa. El cas de la Violant d'Hongria és curiós perquè figura que ella és anterior a Sant Francesc. Bé, de fet, clar, si Jaume I diuen que va conèixer Sant Francesc, podria ser que la Violant d'Hongria estigués al costat, no? Però la Violant d'Hongria, de les poques coses que sabem, és que tenia una germanastra, en principi una germanastra, que era Santa Elisabet d'Hongria. Si mireu la Santa Elisabet d'Hongria, dius, com pot ser? Perquè ja es comportava d'una manera que llavors ho veurem a les clarisses. És a dir, si era germanastra, és que el pare, en aquest cas Andreu II d'Hongria, o sigui, el rei d'allà, doncs s'hauria casat 2 vegades, de manera que va tenir 2 filles úniques, una amb una dona i una amb l'altra. Però clar, després quan veiem el funcionament de les clarisses i també dels franciscans, tot i que amb els franciscans és més amagat, les clarisses tenien 2 noms. Un era el nom, diguem-ne, secular, el nom de la reina, però quan eren abadeses tenien un altre nom. De manera que això, ja sortirà alguna confusió amb això, que al veure 2 noms diferents, ja ha passat molt de temps, troben 2 dones, quan en realitat és només una, que quan fa una funció té un nom i quan fa una altra funció té un altre nom. També ho sabem gent moderna, no? Que potser el nom de pluma és un, però el nom real és un altre, no? I no passa res, no? Amb això podíem fer una cosa molt senzilla, que era dir, i si aquestes 2 dones d'aquell rei d'Hongria eren la mateixa i tenien 2 noms diferents? És a dir, el que veurem després en les clarisses. Esclar, en aquest cas, la germanastra de la Violant d'Hongria era realment ella mateixa, no? Només hi havia una filla, i prou, no? Això ho dic perquè després anirem a buscar un parell de relats que són extraordinaris, també, d'aquell temps, que ens ajudaran a entendre-ho. Tot i que l'historiador diria, bueno, això són fantasies de poetes i tot això, la veritat que són molt interessants. Si totes 2 eren la mateixa, doncs quan la Violant d'Hongria arriba aquí, també arriba l'Elisabet d'Hongria, perquè precisament són la mateixa persona. Doncs ara anem a Pedralbes. Si teniu present Pedralbes, al claustre, a mà dreta, hi ha una cel·la completament pintada, que és colorida, molt bonica, i en una columna hi ha pintada Santa Elisabet d'Hongria, precisament, no? I dius, com és això? Perquè després, si mirem la descendència de la Violant d'Hongria, que és molt interessant, ens tornem a trobar Elisabets, que són santes, per exemple, Santa Elisabet de Portugal, que era clarissa. I llavors no ho he reptat gaire i segurament s'han confós i han dit tenia una germana, una germanastra amb un altre nom, i no, que és la mateixa, no? Bé, això és molt important, no? Perquè en aquest sentit diríem que ja aquest moviment d'oposats, de dir si soc pobre seré ric, que és bàsicament això, si soc
en el món de la política i en el món de la religió, que serien dos mons a part, els separes completament, com si tinguessis dues personalitats, de fet, no? En els franciscans també, perquè, de fet, no podré parlar gaire de Pere d'Aragó i d'Anjou, que seria el besnet, més o menys, de la Vila d'Hongria. Aquest senyor era franciscà, és a dir, que era del mateix grup, les clarisses i els franciscans eren el mateix, homes i dones, no? En Pere d'Aragó i Anjou no se l'ha tocat gaire, és un personatge excepcional. De fet, jo vaig dir que coneixent Pere d'Aragó i d'Anjou gairebé podíem conèixer el món d'ara, perquè el senyor tenia un cap extraordinari i moltes trames que van sortir d'ell van continuar en el temps i potser inclús fins ara, no? Però esclar, el veus aquest senyor que diuen no, ell es va retirar en un convent de València i ja no va fer vida. O sigui, vida fora, no? Es va retirar de la vida política. I llavors es va morir a Pisa. I dius, què hi feia a Pisa? Llavors, remenant una mica més, veus que de tant en tant sortia del monestir i deia, bueno, perquè l'havien cridat perquè hi havia algun problema. I dius, no, és que és el mateix. Entres i surts, o sigui, fas les dues vides. Aquí el que ens falta és el nom de Pere d'Aragó i d'Anjou quan estava dins del monestir. Llavors tindríem potser dos homes que en principi estan separats, però és el mateix. Bé, què més sabem de la Vila d'Hongria? Hi ha una cosa que crida molt l'atenció. Tenim en Jaume I, aquí, a Barcelona o a Tarragona, on sigui, no? I Hongria és molt i molt lluny d'aquí. Llavors dius, qui és que tenia interès de casar-se amb l'altre? Sobretot en el cas de la Vila d'Hongria, que era filla única. Tant si tenia l'altre germanastre o no, era filla única. Hongria, llavors, era excepcionalment gran. És a dir, els límits encara no se saben. Ara mirem en el mapa i, per exemple, no arriba a mar. Llavors sí, tot el que és Sèrbia, Croàcia, Albània, tot això depenia dels reis d'Hongria, del rei i la reina. Però, per la part de dalt, se sospita que bona part de Polònia era també seu, i les repúbliques bàltiques, Estònia, Lituània, etc., i encara més cap endins. Això ho podeu veure quan diuen que van cristianitzar aquella zona, llavors van dir, esclar, era precisament dels reis d'Hongria. És a dir, era molt i molt més gran que no pas la Catalunya d'aquell temps. Dels catalans, després no ens en trobem cap a Hongria, cap ni un. O sigui, llavors quin interès hi havia amb això? I quin interès hi havia amb els reis d'Hongria, amb tot el que tenien, de perdre precisament la pubilla, o sigui, la que podia seguir el regne d'Hongria, i que se'n anés a una altra banda. Clar, això, des de Catalunya, això no s'ha tocat, però des d'Hongria, un historiador, aviam si el pronuncio bé, que era és un nom hongarès, diu el cognom, Besai, doncs aquest home es va trobar amb el pastís a sobre la taula, era historiador, i diu, però bueno, aquesta dona, i llavors el que va trobar és que la Vila d'Hongria no va venir sola aquí, va venir amb milers i milers d'hongaresos. I què van fer aquests milers d'hongaresos? I ell va trobar que aquí a Catalunya els havien donat terres, és a dir, que ja no van tornar. Però hi ha més coses, que algunes ja se sabien a Barcelona, que en aquest casament a Barcelona, de la Vila d'Hongria, qui va oficiar la cerimònia va ser el bisbe d'Esztergom, és a dir, allà on hi havia la família real hongaresa. És a dir, aquell senyor va venir des d'allà fins aquí, i aquí ja n'hi havia de bisbes. I en tot cas, hi havia l'arquebisbe de Tarragona, que encara que estigués ben feinat, és un casament real, no? Un casament important. I no, va venir un de fora. Llavors, una altra cosa és que s'havia de negociar aquest casament. Llavors és important això, també una pinzellada de l'estructura política d'allà, que en una frase, un parell de frases ja està fet, que una persona que encara no saben si és comte o no, és a dir, que seria el comte de Rodinger, que podia ser-ho o no podia ser-ho, doncs va venir a parlar amb el Jofre de Rocabertí, que era el comte d'allà. I dius, qui és aquest personatge que sigui tan important com perquè a través d'ell hi hagi aquest casament entre uns d'aquí i uns de molt importants d'allà, no? El misteri aquest de les terres que els havien donat als hongaresos que s'havien quedat aquí és un misteri
que ningú ho ha trobat o ningú hi ha tingut interès en fer-ho, no? Llavors, clar, dius, si era a Catalunya, més o menys el coneixem, no? I llavors podríem, encara que fos amb el cotxe, mirant aviam si és això o l'altre, si trobàvem alguna cosa. I per això, amb la meva amiga, la intel·ligència artificial, vam treballar-hi, això, si treballeu amb ella i es bloqueja, li digueu, va, fem un joc, i llavors s'engresca i vas fent, no? De manera que llavors vaig dir, provem-ho amb l'hongarès antic. I clar, aquesta màquina sap totes les llengües. I vam jugar amb l'hongarès que es parlava en aquella època. De manera que van començar a sortir sorpreses. Jo vaig focalitzar-ho a Vilaüt, que és un llogarret molt petit, però allà hi havia un castell que ara està completament derruït, que era de la família Vilaragut. Aquesta família sempre va fer servir l'ensenya, o sigui, llavors les banderes no eren del poble, eren d'una família, doncs feien servir l'ensenya de la família real hongaresa, i ells sempre van dir que eren hongaresos. Per tant, la sospita era dir, almenys Vilaüt ja podria ser que fos un d'aquests llocs que havien agafat els hongaresos, perquè aquests mai es van amagar. Curiosament, els dos noms antics que se suposa que són de Vilaüt, un d'ells cridava l'atenció perquè és Vila Acutis, és a dir, Vila Aguda, i l'altre era Vilar Agut. De manera que jugant... I l'altre nom no tenia res a veure, no sabeu d'això, i era una cosa a part, no? Bueno, jugant amb l'hongarès antic no ens en vam sortir del tot, però llavors hi havia una altra població, Vilaur, que s'hi sembla molt, no? Vilaur, i Vilaur, sí, en hongarès seria Vilac, Vilac és poble i Vilac és món. I dius, no, Vila ve del llatí, aviam, deixem-ho estar, no? Vilac Ur, què vol dir Ur en llatí? Absolutament res. Però llavors, quan ho juntaves en hongarès antic, era el senyor del món. Això ja té algun significat, no? I així que vam, bueno, no us diré tots els pobles, però llavors vam anar jugant amb pobles, i aquest, i ens van sortint coses que tenien significat en hongarès antic. Llavors això és una hipòtesi, aviam si eren aquests pobles, un segur, Vilaüt, perquè els Vilaragut, que venien d'aquí una família, aquests mai es van amagar que venien d'allà, no? Llavors, dèiem l'estructura política d'Hongria és molt senzilla. Hi havia el rei i la reina. En principi ens ensenyen que el rei era l'important i la reina no. Ara canviem-ho, no? O sigui, hi havia una reina, llavors va passar un senyor per allà i va dir, mira, que seu aquí. I llavors ell era el rei, esclar, pobret, no? I llavors, a sota d'ells, no hi havia ni marquesos, ni ducs, ni res d'això. Hi havia només 3 comtes, 3, que administraven territoris, esclar, però territoris immensos. Llavors aquests 3 personatges havien de ser molt i molt importants, no? Ben bé, just a sota del rei i la reina. Hem vist un, que era el comte de Rodinger, que no sabíem si ho era o no ho era, però sí que la Violant d'Hongria va venir amb el comte Dionís, i el comte Dionís no va tornar mai més. Per tant, d'aquells 3 comtes, tenim que almenys un no va tornar mai, van quedar 2, i un que està en sospita. Llavors, es va veient que l'interès era dels hongaresos de venir aquí. Quan sempre, la Violant d'Hongria sempre ens han dit que era una senyora, aquest senyor s'havia de casar, doncs mira, hi ha una noia a Hongria, no? I no és pas veritat, no? Ja sabem que aquells casaments no eren per amor, i a més, en tot cas, on s'haurien conegut, no? A Marsella, o allò que vas de vacances, no pot ser, no? Bé, aviam, com tinc molts fils que puc obrir, doncs aquest, aviam que no l'havia tancat, un segon. Això, el comte Dionís. Doncs clar, el comte Dionís dius exactament què va venir a fer aquí. Què va venir a fer? Va ser una persona importantíssima a Hongria, el que va venir a fer aquí no va ser simplement a la platja i ja està, no? L'únic que sabem una mica és que coincideix en el temps en el que diuen que a Mallorca ja hi havia entrat Jaume I i era just el moment, quan arriba la Violant d'Hongria, quan es comença a entrar el que és el Regne de València. De manera que s'ha fet, hi ha moltes fantasies amb això, que en el moment que ella venia, en Jaume I va voler demostrar que ell era un home d'allò i va conquerir Borriana. I li va dir, mira, Borriana per tu, no? Bueno, són fantasies això, no? De manera que quan es va acabar d'agafar tot el Regne de València, almenys segons les cròniques catalanes que hem donat per bones,
al comte de Dionís li van donar 2 poblets que hi havia allà a València, que era l'Alcúdia de Crespins i Canals, que de fet estan a tocar i amb el temps s'han fet tan grans que ja gairebé estan enganxades, no? Perquè us feu una idea, aquests 2 pobles estan en una vall, ho he vist en el Google Maps, perquè no hi he estat mai, que connecta Gandia amb Xàtiva, o sigui, les 2 grans poblacions, el mar i la Xàtiva interior, que era una gran ciutat. Això és ben bé al mig, i una mica dalt, a la muntanya, l'Orde de Montesa, o sigui, un orde militar que realment està protegint des d'allà darrere, no? Què més? Doncs res més. Sabem uns fills que va tenir per allà, un es deia Amor, llavors vés a saber si hi ha alguns poemes, hi ha poemes d'amor, i no era això, sinó que era el fill d'aquest, no? Val. Però lo interessant és que aquí a l'Empordà, en aquests llocs misteriosos que podrien ser dels hongaresos, ja hem vist Vilaür és a l'Empordà, Vilaüt és a l'Empordà, i altres, que si no, no paririen mai, que també corren per allà dalt. Doncs tenim Sant Miquel de Corrilles, que és per aquella zona, al monestir, hi ha enterrada una dona que es diu Elisabet CP3, o sigui, CP amb les vocals, CP3. Llavors és misteriós aquest 3. Llavors l'únic que he trobat és que algú va dir potser el 3 és una omega. I dius, molt bé, i què més? Què més? Que també podrien ser 2 muntanyes, 2 pits, un cul, o el que fos, no? Però no hi ha cap explicació darrere, no? Simplement podria ser una omega. Llavors aquí, al cap que tinc jo, dius, bueno, és un 3, s'ha acabat, no? Si no ho faríem d'una altra manera. Llavors, pot ser que aquesta noia marqui que és la tercera d'una generació, no? 1, 2 i 3. Curiosament, aquesta noia, l'Elisabet de CP3, que ningú en parla, però almenys la tenim allà amb el fèretre que diu el seu nom i tot, i un escut al costat, el pas està en pedra, llavors no veiem els colors, doncs era la filla del comte de Dionís. I bueno, ja tenim el 2, no? Llavors ja ens falta només l'1, que és un altre comte, Dionís també, d'Amput, no d'Empúria, sinó d'Amput, però aquest no va venir mai aquí, aquest es va quedar allà a Hongria. Aquest Dionís d'Amput era el mestre tresorer del Regne d'Hongria. De fet, va ser el primer mestre tresorer del Regne d'Hongria. Què vol dir això? Que tots els diners que corrien per allà passaven per les seves mans. És a dir, com una mena de gran banquer, això és un poder absolut. Perquè potser ara sí que els diners ho mouen tot. Potser en aquella època no, només els soldats o el que fos, no? Doncs clar, aquest és el primer. I tenim que la seva funció era mestre tresorer. El 2, què feia? Doncs sabem que a Hongria també feia la feina del pare. Llavors, què hi feien aquí? Feia el mateix, garrejava, administrava els diners, això és un misteri. Tenim la 3, bueno, ara anem a buscar la 4. No? El 4 el que ve darrere. Aquí torna a haver una confusió de dones, que ja la coneixem. El seu marit, Bernat de Corrilles, diuen que es va casar 2 vegades, no? De manera que el 4 que ens interessa seria el fill d'aquesta altra, que seria, es deia Cabrera, ara no recordo el primer nom, però Cabrera. I esclar, aquesta altra es deia, això, Elisabet CP3. Però clar, la mare, o sigui, la dona del comte de Dionís, era Margarida de Cabrera, no? Mira, eren família, o no? Doncs no, a Sant Miquel de Corrilles hi ha la CP3, la Cabrera no hi és. I en principi era primer la CP3 i després la Cabrera. No? Doncs clar, era només una dona. Per què? Perquè el quart, el segon cognom és Dionís. Llavors és ben fàcil, és la filla de la CP3. Qui era aquest home? Era Berenguer de Corrilles i Dionís. No sé si us sona. Diuen que era el primer president de la Diputació del General. I què feia la Diputació del General en aquell moment? Precisament recaptar tots els impostos. I dius, apa, que curiós. És a dir, la trama començava des d'allà. I la nissaga és la mateixa. O sigui, la nissaga que ve d'allà és la que arriba fins aquí. Després he mirat d'espigolar una mica més endavant i ja no hi és aquesta relació. Però esclar, això, diguem-ne que quan ho tens engegat ja poses a darrere la cortina i això funciona sol. Bueno, per curiositat, què va passar amb aquell comte de Dionís d'Amput? Doncs, de fet, passen molts de fets simultanis en el moment que la Violant d'Hongria arriba aquí. O
O sigui, no en el moment que Jaume I es comença a moure, sinó quan la Violant d'Hongria arriba aquí. I una de les coses que va passar és que van canviar el rei d'Hongria. El seu pare ja no ho era, hi havia Bela IV, i Bela IV el primer que va fer va ser agafar en Dionís d'en Puig, va agafar una espasa, el va deixar sec i s'ha acabat mestres de Roser, ja en posarem un altre, no? Val. Hi ha molts efectes simultanis. Quan la Violant d'Hongria arriba a Catalunya, els huns, que molts diuen Hongria, huns, com si fos el mateix, això hi ha un dubte també de Rödinger aquí, si era això o no, doncs els huns van envair Hongria. Amb una altra fantasia, que al cap dels huns doncs estaven allà destrossant Hongria de dalt a baix, tallant colls, i llavors li van dir, mira, perdona, que s'ha mort el teu pare, hauries d'anar cap allà, perquè ara te toca a tu, no? Hòstia, val, i va marxar. I, bueno, podria haver acabat la feina, no? Això. La mare de la Violant d'Hongria ja han dit que podien ser, jo crec que era només una, amb dos noms, que seria Gertrudis de Marània i, per l'altra banda, Courtenay, que ho hem de pronunciar a la francesa, no? Courtenay, perquè vés a saber com es pronunciava això, perquè a Hongria no parlaven francès. Llavors, veiem com això, l'Andreu Marfull, si ho mira, dirà, és això. Ell parla molt de l'emperador, bueno, és que l'emperador Andrònic és ben bé que té raó, que és clau en tot això. Quan Andrònic, de fet, el destrossa en viu, com a exemple, els que entren a Bizanci precisament són els Courtenay, no? I dius, quina casualitat, perquè si us fixeu, el que es farà en aquesta zona d'aquí és, bàsicament, de l'Espanya geogràfica, ben ocupada la part que dona a la Mediterrània. Agafes València, tot l'altre també, els fills de la Violant d'Hongria van anar cap endins. Però el que és bàsic és això, i Múrcia, bueno, Múrcia no la volem. I llavors també sabem, de lo poc que sabem de la Violant d'Hongria, és que de cop posa els peus a Sicília, en vida seva. Però sabem que el seu fill, Pere el Gran, és el que posa allà els peus i s'hi queda a Sicília. I el camí era molt fàcil, que era arribar a Nàpols. De fet, el fill de Pere el Gran, que era Jaume el Just, ja es casa amb la reina de Nàpols, que era la Blanca d'Anjou. Precisament els pares d'aquest Pere d'Aragó i d'Anjou, que ara fa poc aquí a Barcelona vaig a pensar que ell és el creador intel·lectual dels Tres Tàmeres, que precisament era la idea de, fora de les corts catalanes, valencianes, etc., que era un curser, que aquesta gent no l'acceptaven, és a dir, en el sentit de dir, jo faré el que em doni la gana, i diu, no, el rei aquí no feia el que li donava la gana. O sigui, era les corts i el rei a dalt de la piràmide, i era això dels oposats, doncs rei i corts, no el rei tot sol, ni les corts totes soles, no? Bé, llavors això, era trobar un territori, que és precisament Castella, i tota aquella zona d'allà, on les corts no existien. Els castellans diuen que sí, però la funció de les corts aquestes era consultiva, no legislativa. És una diferència molt gran, no? Bé, d'en Jaume I, en principi no volia parlar-ne, perquè hi vaig tenir molta passió de jove, perquè era impressionant, no? Teníem una crònica escrita per un rei, i que la poguessis ara llegir, no? Amb els anys, allò comença a arribar a la mosca al nas, en el sentit que aquest senyor, bueno, ja era amic de Sant Francesc, per això, no? Però era allò, ell sol. Ell anava a Tarragona amb els seus amics i deia, què, envaïm Mallorca? I deia, va, vinga, on tres collons? Va, tu, a Mallorca. Tornen de Mallorca, es tornen a trobar a Tarragona i el mateix, pam, i entrem a València. Això demana més logística. Per exemple, un canvi demogràfic, és a dir, que a Catalunya comencessin a sortir mascles joves i ben preparats que els pogués enviar a una altra banda, o un salt tecnològic. Però fixeu-vos que, sobretot, en el cas d'entrar a València, coincideix en el moment que apareixen aquests milers d'hongresos, aquest comte Dionís, que és el dels cèntims, i tot això, no? Quan, en canvi, el relat que ens diuen és diferent, no? Que els que entraven a València eren els amics de Jaume I, que eren de Montpeller, que llavors era un poblet, a Montpeller es va fundar l'any 1000, no? Era un poblet, llavors. De fet, es va fundar a través de dues masies, simplement, d'unes germanes Rocafull. Els Rocafulls han de sortir. Perquè, bueno, aviam, això, tota aquesta propaganda, en aquest sentit, va sortir del casal de Barcelona. O sigui, no hem d'anar a buscar castellans i coses, com sempre han fet, sinó des d'aquí, perquè la crònica de Jaume I no hi ha cap mena de constància, fins al temps de Pere III, el cerimoniós, no hi ha cap mena de constància. És ell el que la publica, Pere III, no?
just abans de que Pere III acabi una altra vegada a Mallorca. És a dir, a Mallorca hi havia uns reis. I s'ha venut que aquests reis eren vassalls de Barcelona. I dius, aviam, eren reis, no eren subreis ni coses d'aquestes, eren reis, eren sobirans, no? Esclar, en aquesta visió és una maniobra política potentíssima, d'agafar un escrit, suposadament, o sí, d'un avantpassat de Pere III, d'aquí de Catalunya, i dir-li als mallorquins, el meu pare no va conquerir això i ara ho recupero. Però en la mateixa crònica apareix l'entrada a València, que la va fer en Jaume I. Que veiem? Que en Pere III hagués entrat també a València en aquell temps. No, allà va haver el que se'n diuen les guerres de la Unió, que això, si busqueu a la Wikipedia, són 2 línies, i per aquestes 2 línies dius, això és molt fort, perquè l'elit de València, comandada pels Ruiz de Corella, doncs aquests van dir, deixem Catalunya a part, i nosaltres, els valencians i els aragonesos, anirem junts. Llavors figura que Pere III els va guanyar. De fet, no és veritat de cap manera. És a dir, ho explico perquè ens tornem a trobar els Vilarregut, que precisament és aquesta família hongaresa, i ho està ensenyant amb el seu senyal, que és el mateix senyal del Zarpat d'Hongria. Doncs Pere III, figura que va guanyar, van prendre tots els castells del Ruiz de Corella, de moment està guanyant Pere III, i els va donar a l'almirall seu, que es deia Mateu Mercè, en Berra Final. I, de moment està guanyant Pere III, no? Perquè el cerimoniós, perquè això li ha donat a l'almirall. Però, esclar, l'almirall es va casar amb una Vilarregut, que era la cosina dels Ruiz de Corella. De manera que tots els castells van tornar als Ruiz de Corella. I el que van fer és vendre'ls tots amb una carta de gràcia. Això vol dir que els podien recuperar en qualsevol moment. O sigui, els venien per 1 milió d'euros, al cap d'un parell d'anys, i té el 1 milió d'euros i agafa el castell. De manera que llavors hi havia com una penyora en tots aquests castells que eren uns censals. Uns censals que deien, aquests censals no es poden tocar. I això, interpretat des del temps modern, és com una mena de lloguer, a més. O sigui, es venen el castell i deixes un lloguer allà, i diu, home, no, el castell ja és meu. Però deien, no, això no es pot tocar. El que feien, ja ho podeu saber, que amb aquests lloguers que rebien de cada castell, en recuperaven un. Llavors el tornaven a vendre amb un altre, amb uns censals. I això ho van fer durant... O sigui, va ser el net que el van cridar a València i diu, què esteu fent? I diu, tot és legal. Sempre ho han fet, no? I diu, això s'ha acabat, no? Però veieu la mentalitat també d'aquella època, no? Bé, havien trobat això, els diners i la fe, havia deixat dibuixat això, això, sobretot el de Mallorca, perquè és molt important, perquè també, de vegades, convé més dir la veritat, el que és la veritat, que no pas el que ens convé. I sempre des d'aquí diguem, per exemple, la llengua. Els mallorquins parlen català. Jo diria que els mallorquins parlen provençal. Per lo poc que he llegit de provençal, és a dir, nosaltres parlem, diguem, d'una manera més senzilla que no pas ells. I llavors, de manera que d'una manera senzilla em vagis a buscar una de complicada, és estrany, no? Ho dic per una cosa, no? Perquè, jo sé que hi ha algun que ha publicat un llibre que me matarà, perquè ja he dit el de Sant Francesc i els dominicans, és els dominics, i encara n'hauré de dir algun altre, no? Però si veiem l'estratègia dels reis de Mallorca, doncs els reis de Mallorca tenien relació directa amb la Provença, molt més que en Catalunya. Catalunya, diguem-ne, era un pas de comerç, però a vegades els mallorquins deien s'ha acabat això, o pagues més, però amb la Provença tenien tracte directe. Tenien tracte directe amb Nàpols, és a dir, filles sobretot dels reis de Mallorca esdevindran reines de Nàpols. I la relació amb els Anjou. Però una relació que falta és la relació directa amb Hongria. De fet, un dels fills de la Violant d'Hongria serà rei de Mallorca i els altres serà la continuació. La gràcia és quan Pere III ensenya la crònica de Jaume I, diu, escolta'm, que això és meu, perquè aquí ho diu, no? Doncs l'última reina de Mallorca, curiosament, es deia Violant de Vilarregut. I on va anar, quan aquests van entrar, va ser anar a la Provença. Altres personatges que també coneixeu, per exemple, Nostradamus, que de fet era Nostradama, doncs els avis també eren mallorquins. És a dir, tota aquesta elit mallorquina
va fugir cap a la Provença, no pas cap a Catalunya. És a dir, diguéssim, bueno, érem amics, no? No, érem pas amics, D'això, no? És com, diguem-ne, una ocupació d'un territori que hauria de ser amic, perquè de fet eren parents, però no era un vassallatge, sinó seria allò, subrei, etc. No? I llavors, en el cas valencià, ens quedem amb la mosca al nas d'aquests hongaresos. De fet, si mirem el repartiment de València, en apareixen 2 o 3 només, no? Que diu Hongria al costat. Però, esclar, això no ho sabem. Potser allà sortia, per exemple, Bernat de Vilaür. I, bueno, Vilaür és l'Empordà, ja, però poder... era la manera de reconèixer-lo, no? Que era el que manava en un poble que ja havia sigut cedit als hongaresos. Tot això queda obert, tampoc havia ficat el nas gaire, però és una mica complicat. Bueno, ara anirem, diguem-ne, a la pel·lícula, però hi ha 2 obres que són posteriors, que realment són fascinants. Vull dir que això ho veiéssim en pel·lícula, diríem, això és extraordinari. És a dir, en el sentit que això que he dit de la Vila d'Hongria, si eren 2, si era una, si la mare això i l'altre, doncs, amb el que passa per ser llegendes o fantasies de poetes, ho veiem ben explicat, no? Aquí mateix, vaig mostrar un llibre que es deia que és fascinant, i a més hi torno, i ara fa poc el vaig destrossar tot, paraula per paraula, perquè no se m'escapés res, no? En el sentit que hi ha referents que ara nosaltres ja no tenim, però sí que es poden recuperar, que és la vida de Sant Honorat. Sant Honorat, de fet, era un fill, en aquest cas és fill, dels reis d'Hongria, que després es va canviar el nom, que és allò que dèiem, no? Curiosament, aquest noi es deia Andrònic. Andrònic és un nom que ens sona, no? I llavors ja tornem a tenir el mateix esquema. Andrònic i el nom de religió, Honorat, els 2, no? Però, esclar, si ho mirem a l'època, diu, home, això no, perquè era abans dels franciscans i les clarisses, el que tu diguis, no? Llavors, ens explica primer el model bàsic, que ja més o menys el coneixem, hi ha el rei i la reina d'Hongria. Llavors ens diu, el rei es deia Andriox és la manera de dir Andreu, i el pare de la Vila d'Hongria es deia Andreu, però diu que era el segon, bueno, doncs el segon. Andriox, i la dona es deia, el poeta va canviant el nom, lleugerament, que era com picar l'ullet, Elenborg, Alienbors, Alien d'això, i de manera que dius, mira, encara anirem a parar a Leonor, que és com una de les formes també que podrien sortir d'aquí, no? Això ho deixem així perquè també és una hipòtesi, no? Però, en el cas, el que havia dit, no? El rei i la reina és la que tenia una religió, que és el que anàvem a buscar també, aquesta fe, i Andriox en tenia una altra, però va adoptar la religió d'ella. En un principi el poeta ens deixa així, com que ja us ho explicaré, ens ho explicaré un moment just, de fet ho vaig explicar aquí, però jo no ho havia acabat d'entendre encara, no? És a dir, ho vaig ensenyar, Astarté, Apolo, sortia un Mahomet de la Metxa, que deia, bueno, deu ser Mahoma de la Meca, etc. no? Però encara no havia agafat una mica el sentit de tots aquests personatges junts, aviam què podia significar. Total, tenim el rei i la reina. La reina, a part, era princesa de Comània, i diu, Comània on és? Doncs mira, ara, desgraciadament, sabem on era, perquè és a la zona del Donbass i més cap allà. Però llavors aquí salta l'alarma, perquè allà on vivien els càzars, i aquí ens parlen dels càzars, no? Diu, no, són càtars, no, ho escrivien en TH, i el seu T ja el sabien fer. És a dir, que distingien T de C, és a dir, es pronuncia exactament igual, càzar. De fet, jo ho vaig explicar aquí, això, i curiosament, me va escriure una dona des de Moscou, dient que ha voltat molt per Europa, i diu, a Europa això no ho havia sentit dir mai. Diu, és la primera persona, diu, en canvi a Rússia tothom ho diu. I em va deixar allò de... Però és simplement una deducció, càzar, doncs és que és ben fàcil, no? Ja ho anirem a buscar, això també, bueno, no sé com estem de temps. Portes 45 minuts. Bé, i això quan més aguantarem? No, però jo dir això que hi posar l'última o no? No, però la qüestió és que teníem això, el rei i la reina, llavors aquesta reina, que tenia aquesta seva religió, a més tenia un exèrcit propi de 10.000 soldats. I això, 10.000 soldats a l'època entrenats i tots junts, podien anar a qualsevol lloc. Diu, no, allà vivia més gent, sí, però estaven fent altres coses, després els has de formar, han d'entendre que han d'obeir les ordres d'aquest, i llavors els altres ja havien guanyat. De manera que ell els va enviar a el que seria Romania ara, més o menys,
i van guanyar en 10 minuts, en 10 minuts un quart d'hora. I de manera que llavors em posem compte allà, no? I dius, apa, princesa de Comània. Però el que fa gràcia és que diuen la flor d'Espanya, la més vella d'Espanya. I jo, però què estàs dient, no? Si pensava a Hongria i a més és princesa d'allà, que és encara més enllà, no? La gràcia és que també diuen, el seu germà era l'emperador Lleó. I dius, apa, ja aquest qui és? Sí que tenim un rei Lleó de València, però ben bé no era rei, no era emperador. Això, intel·ligència artificial, tu ho busca, no, torna a buscar, vinga, més fort, i me va dir, no hi ha cap emperador Lleó. Això l'artificial, I aquí la natural diu, aviam, qui es va anomenar emperador en aquell temps i no ho era? Doncs el rei de Lleó, que era Alfons VII. Diu, apa, cap, és emperador Lleó. I si Alfons VII fos el germà d'ella, i per això li deien la flor d'Espanya, la més vella d'Espanya i tot plegat, corrents a buscar l'Alfons VII. Bueno, aquest és el germà, a buscar el pare. Que entremig de reis de Lleó hi ha Ramon de Borgonya, després mirarem això, Borgonya, ho hem de mirar ara. La Wilhelm d'Hongria, com a dot, va aportar la Borgonya, no saben si tot o una part, i Flandes, no se sap si tot o una part, però això no era d'Hongria. No era d'Hongria de cap manera, però en canvi era seu. I dius, com es fa això, no? Es fa d'una manera molt senzilla. La Wilhelm d'Hongria, quan va arribar a Barcelona, tenia 22 anys. En els esquemes de l'època era una vella, no? Perquè aquella gent es casaven 13-14 anys i els casaments ja estaven fets abans. És a dir, aquesta noia no es va quedar, parlant clar, des de la primera menstruació fins als 22 anys, allà a Palau esperant un nòvio. I més, que era, diguem, una peça desitjada, l'única filla de tot el territori d'Hongria. Llavors, aquest Ramon de Borgonya el deixem aquí, agafem Alfons VI. Llavors ens tornem a trobar el cas d'aquelles dones repetides. Alfons VI es va casar amb la filla del rei... Es va casar amb una senyora que es deia Isabel, i llavors hi havia una altra dona que es deia Saïda, que era la filla del rei de Sevilla. I llavors, clar, els castellans aquí tenen una confusió absoluta, i s'entén, no? Perquè diuen, no, Isabel és l'oficial, la Saïda no és, la Saïda havia de ser un amant. Però clar, a la tomba hi ha Alfons VI i la Saïda, i l'Isabel no hi és enlloc. També que han volgut arreglar-ho, poder la Saïda, diuen allò era musulmana i així, quan van allà va canviar el nom i es deia Isabel. De manera que, clar, aquesta religió misteriosa que tenia la senyora reina d'Hongria havia de ser la mateixa religió que tenia la Saïda aquesta. Ja em dic que en aquest moment passen moltes coses simultànies. En el moment que la Saïda arriba a Lleó, apareixen els almoràvits i envaeixen tot el que poden. Llavors, en el llenguatge modern, no, era una altra versió de l'islam, era una versió més dura i tot plegat. Diu, no, és que la reacció és immediata. Fixeu-vos, per l'altra banda de dalt, en el moment que apareix, precisament, el temps de Jaume I, doncs apareixen aquests misteriosos càtars, que simplement eren una gent que estaven aquí de traspàs, aquesta fantasia que s'explica ara, no? Que això era l'infern, s'havien de portar bé, després anirien al cel, i d'allò, no? I llavors eren gent que anaven aquí de traspàs. I en canvi, per guanyar-los, van haver de muntar un exèrcit multinacional amb el papa de Roma, França, Anglaterra, i tot Déu per guanyar-los. I això és molt fàcil. Càtar que veus, bufetada. Càtar que veus, bufetada, i això els guanyes tots, no? Perquè ells no es portaven malament. I dius, qui eren aquests càtars? No eren, potser, els que havien vingut també amb els d'Hongria, amb aquesta princesa de Comània que tenia relació amb els càtars aquests i els aporten aquí per envair. Una de les opcions del nom de Catalunya, precisament, és si seria terra de càtars, és a dir, Càzar-land, i de Càzar-land, Catalunya, que fins fa poc s'escrivia també amb TH. És a dir, el pacte, d'acord, perdem aquesta zona, però ens quedem a Catalunya. I això ho hem vist en algun lloc? Doncs sí que ho hem vist. En el temps de Jaume I diuen que van anar a pactar amb el rei de París i Jaume I va renunciar a totes les posicions seves precisament en aquesta zona d'aquí, a la zona d'aquí dalt. I dius, no seria una altra cosa això? Que era el pacte aquest de dir, d'acord, tu aquí i jo aquí. Que és quan una branca, jo diria que és la principal, del Casal de Barcelona, que està a la Provença,
donen entrada als Anjou a la Provença, perquè ells no van envair la Provença, van entrar per casament, aliats amb els de Mallorca, aliats amb els de Sicília, aliats amb els de Nàpols, llavors ja es veu la jugada. La jugada és agafar tota la Mediterrània d'una banda a l'altra. No? És una jugada que després s'acabarà de fer, de veritat, en temps d'Alfons el Magnànim, que és quan precisament cau l'imperi bizantí. Hem vist abans que hi havia una cortener que anava corrents quan van destrossar a l'Andrònic, doncs llavors, just en temps d'Alfons el Magnànim, està a punt de caure l'imperi bizantí i llavors van anar a buscar el Magnànim, que era el gall del galliner, i ell va dir, ai, és que tinc una cosa al foc, mira, no, ara no hi puc anar. De manera que queda allò la sospita també si ho van deixar caure, no? Bé, una cosa més de Sant Honorat, perquè realment és un llibre magnífic, i a més, ho explicaré perquè després agafo una altra llegenda i després ja posem la cançó final. Doncs van tenir un fill, ja ho he dit abans, que era Andrònic, llavors totes les il·lusions les tenien en aquest fill. Però quan ella estava embarassada, que el marit diu que estava lluitant per ahí, i ella amb els seus 10.000 soldats, ja podeu comptar que ella, la reina era qui manava, i l'altre era un senyor, de fet, s'entén, no? La reina feia política i l'altre defensava el territori, és així de clar. Llavors, aquest Andrònic, la reina embarassada va tenir un somni que hi havia el seu fill, ella va veure que era un fill amb una espasa amb flames i que llavors anava a Espanya a lluitar contra la seva gent, o sigui, la gent de la reina d'Hongria. I dius, quina gent seria aquesta? Això ho deixaré misteri perquè és difícil, no? Que si el Moràvits ens ha explicat una cosa, que si el rei de Lleó no sé quantos, és una mica complicat. Jo sí que ho tinc clar, però és difícil, bueno, en temps. Llavors, més, aviam, teníem això, l'Andrònic, el pare, que era, diu, allà el text aquest, que és del 1300, deia Turquia. A nosaltres, bueno, no sé ben bé on era això, ara Turquia sí que ho sabem situar, però allà hi havia l'imperi de Bizanci llavors, no? Doncs el pare va tenir exactament el mateix somni, de manera que un i l'altre van decidir no dir-ho a l'altre, però era com una revelació de que aquí ens ha sortit un monstre, el que anirà en contra nostre, no? De manera que el nen van veure que creixia bé, amb la religió de tots dos, i quan va fer una mica gran, un nano ben educat i ben format, llavors va anar amb una gent de palau a caçar. I llavors un d'aquests va veure un cèrvol i li va començar a tirar pedres. I aquest noi, Andrònic, que després s'ha honorat, doncs va anar a salvar el cèrvol. I el cèrvol li va fer un gest, i ell, com? I va seguir el cèrvol. El va seguir fins a arribar a una cova, on es van trobar 3 persones que després serien sants. I aquestes 3 persones, clar, ell va veure i el va sorprendre, no? Estaven en una cova, vestits amb parracs, i ell va dir, com és que aneu vestits així? I diu, bueno, nosaltres seguim el missatge de Jesucrist. I diu, bueno, però podeu vestir d'una altra manera, no? No, nosaltres ja estem bé. I què mengeu? Bueno, i va ensenyar les herbes que havia per allà. Aquí tornem a trobar els oposats d'aquests. És a dir, ell que ho tenia tot, està amb una gent que no té res, però li sorprèn que siguin tan feliços. De manera que diu, home, veniu a Palau i el meu pare us vestirà, us donarà de menjar, i ells, no, si nosaltres estem ben aquí. I després d'aquesta conversa, el noi aquest diu, bueno, jo he de marxar, però no sé on tinc el cavall. I diu, el cèrvol ja t'hi portarà. I vosaltres comuniqueu amb el cèrvol? I diu, esclar, això és gairebé com una religió animista, no? O sigui, en la que estàs en contacte amb la natura. I a més, hi ha tot de llegendes per aquí dalt on el cèrvol és protagonista. Està bé de temps? Sí. Faig el parèntesi perquè hi ha una altra llegenda d'aquestes, que és realment preciosa, és a l'Opuei de Balai, que seria just des de Barcelona, recte al nord, unes 4 hores en cotxe, on figura que Gutescalc, que era un senyor d'allà, va ser el primer que va fer el camí de Sant Jaume. Això ho vaig mirar fa temps, una mica sospitós, però en tot cas fem que quan torna a l'Opuei de Balai va ordenar fer 2 construccions. Una església de cada Sant Miquel, que dius, per què Sant Miquel, si has anat a Sant Jaume? Aquesta l'heu de buscar, però és una església impressionant, va dir. I llavors hi ha la llegenda de la catedral que va manar a fer. Llavors, era un dia de juliol que va nevar molt, i en un lloc hi havia un megàlit, que això ens remet a una cultura anterior. Llavors hi va anar un cèrvol, i el cèrvol va caminar al voltant del megàlit.
I Gotescal, que ho va veure, va dir aquí hem de fer una catedral i les parets serà per on ha passat el cérvol. I de fet el megàlit hi ha estat fins al segle XIX. És a dir, com si englobessis això, dues maneres de viure antigues, el megàlit i aquest animisme a través del cérvol. Tornem al cérvol, el que va fer Andrònic, sí, el cérvol la va acompanyar fins al cavall, i llavors el nano aquest va quedar estabornit, i diu, però quina gent és aquesta? De manera que va anar a Palau i li va dir al seu pare, mira pare, he conegut aquesta gent i me'n vaig amb ells. Llavors la mare va agafar, es va arrencar els ulls dels cabells, va morir del disgust, i llavors el pare li va quedar la santa bronca en el seu fill. Llavors sí que expliquen la religió que ells seguien, tots dos, no? La part important simplement és que el pare, quan renega, que ara faríem allò un me cago en Déu, no? Doncs llavors va dir me cago en Bafomet. Tant de bo se m'hagués portat a mi i no pas amb ella. I Bafomet, Bafomet precisament és la unió de tots els oposats. És home i és dona. És home i dona a la vegada. És el sol i la lluna. És la claredat i la foscor. Tot concentrat, no? És allò que dèiem de la Violant d'Hongria, que jugava escacs, el que dèiem de les clarisses, el que dèiem de Sant Francesc i els dominics, etc. No? Això encara ho podem veure ara, no? Bé, deixo aquest relat i agafo una llegenda també de l'època que era la filla del rei d'Hongria. I dic, aviam, perquè clar, especulant per aquí, dius, aquí t'ha de sortir la Violant, o bé la mare de la Violant o alguna cosa d'aquestes, no? A la llegenda aquesta, no sé si la coneixeu, és una llegenda preciosa també. Tenim el rei d'Hongria que se li ha mort la dona. I allò que agafes, aviam si no serà la continuació de Sant Honorat, perquè hem deixat aquella reina que ha mort d'un disgust. Llavors, aquest rei d'Hongria diu que, va plorar molt la mort de la seva dona i va dir no coneixeré mai més una dona com ella. Però els assessors li deien, és que t'has de casar. I no puc, no hi ha cap dona que sigui com ella. I li anaven passant dones i diu, no. Però un dia va tenir una revelació i va dir, sí que hi ha una dona que és com ella, la meva filla. Llavors va tramar el casament a la seva filla, ara podeu veure la cara de la filla. Just la nit abans del casament, tot tramat, la filla del rei d'Hongria doncs va agafar dues dames d'honor i va dir, ara, el que jo us digui ho heu de fer, sigui el que sigui. D'acord? Sí. Llavors va posar així i diu, talleu-me les mans. I li van tallar les mans, amb tot el que representa, perquè les mans agafes coses, amb les mans hi ha tota una autoritat que la deixes de fer. El cas és que l'endemà al matí el rei ben content va anar a l'habitació de la seva filla per anar-se a casar i la filla va ensenyar i diu, no tinc mans. I ell va muntar en còlera i la va posar en un veler sense vela i sense rems i fora. Això tenim altres relats com l'Eudòxia Comnena, que figura que és l'àvia d'en Jaume I, que també va arribar per aquí en vaixell. Tenim dues Maries que surten de Bizanci, just com mor Andrònic, que també les van posar en un vaixell sense velers ni rems, que podia ser una tradició de l'època. Tenim un poble a la Camarga, precisament a la Provença, que es diu Santes Maries de la Mar, però en aquest cas hi ha una cosa religiosa. Ara torno a Marfull, perquè va trobar una cosa excepcional, que era aquestes llegendes de la Maria Magdalena que hauria anat a la Provença, i ell diu, bueno, és el mateix que l'Eudòxia Comnena, que era de l'imperi bizantí, era la neboda d'Andrònic, era l'amant d'Andrònic, que segurament era el mateix, que ja estava embarassada de qui se suposa que és la mare d'en Jaume I. Bueno, és tot un entramat, no? És a dir, aquesta la tenim igual, amb un veler sense rems, figura que estava a Hongria, llavors no va topar amb Itàlia, que és el primer que passaria, no? Si va ser així a la deriva, si no sabia que va passar per Itàlia per sota perquè va acabar a Marsella. Llavors, com va arribar a Marsella, tothom va veure aquell espectacle, una dona sola, sense mans, amb un veler sense veles ni rems, i veien que havia alguna cosa, que la noia feia dies que no menjava, estava demacrada, però li veien alguna cosa. Llavors el comte, que estava a Marsella, que pel temps era un del casal de Barcelona, ho va veure i la va agafar i la va portar a Palau. En aquesta història sempre hi havia un dolent, doncs era la mare del comte, que de fet no la volien allà, però ell, quan ell es va anar refent, diu, aquesta dona és excepcional, aquesta dona ha de venir a algun lloc, i ell ho amagava, fins que un dia li va dir, soc la filla del rei d'Hongria. I ell, que se l'estimava molt, va dir que ella no
que no es pensés que ell dubtava que això fos veritat, i li va dir, bueno, ja tenien un fill, va dir, aniré a veure el rei d'Hongria. De fet, era el seu sogre. Van amb el rei d'Hongria, soc el comte de la Provença, es van fer molt amics, però molt amics, fins que un dia el comte de la Provença li va dir, mira, és que jo m'he casat amb la teva filla. Diu, això és impossible, és impossible. Me la va tirar amb un veler, i llavors ell li va dir, no té mans. Esclar que no té mans. I llavors, bueno, li va fer molta il·lusió que la filla estigués bé, que s'hagués casat amb aquell carrer home, i el va retenir. I ell llavors va enviar un missatger a Marsella amb la gran notícia, amb una carta que deia, sí, és la filla del rei d'Hongria, feu festa. Quan el missatger va arribar a Marsella, ja sabem que hi havia una dolenta, que era la mare del comte. Va veure el missatger, sabia que li agradava molt mamar, li va posar de veure, fins que va caure, li va agafar la carta, la va llegir, i llavors va imitar exactament la mateixa lletra i va posar aquesta noia no és la filla del rei d'Hongria, mateu-la. De manera que el missatger, quan es va despertar de la borratxera, va anar a veure els que anaven allà i ho van llegir en veu alta. El missatger no sabia res. I van trobar això, i no pot ser, ell se l'estimava molt, que el matessin, i al final el que van fer va ser dir, mira, fem, ja que va venir aquí amb un veler sense rems, doncs la tornem a posar amb un veler sense rems amb el fill. Hi ha versions que és la filla, jo diria que és la filla, perquè en aquest cas no van anar gaire lluny, van arribar a un monestir que era de dones. I llavors amb ella no la volien de cap manera, però com hi havia el fill, jo diria que és filla, perquè era un monestir de dones, doncs van acollir la filla i l'altra la van posar a la recepció. Ja us podeu imaginar que quan el comte de la Provença arriba a Marsella i li expliquen això, primer la mare, no sé pas què li va fer, però després anar-la a buscar. I anaven per la costa amunt i avall, clar, no sabien on havia anat a parar, fins que exhaust, en l'últim moment que diu no la trobarem pas mai, van veure que no tenien menjar i van veure un monestir allà, diu, vés al monestir i prova, aviam si d'allò, no? I llavors van anar al monestir i l'home aquest, a la recepció, va veure aquella dona que feia anys que no la veia ningú i mirava si tenia mans i no ho veia. I va tornar al vaixell i diu, jo diria que és ella, van anar-hi tots, les monges aquelles que no volien homes allà, que te callis, i llavors es va veure el comte i ella, i sí, bueno, i al final feliç és que llavors amb ella, pam, li van sortir les mans. Clar, en tot aquest relat, si a l'esquerra no li agrada, però és que tot aquest relat, encara que sí, sembli poesia i tot plegat, és encapsulat ja tota la història que buscàvem, perquè ens hem trobat, primer, la fe, els diners, la història d'una Babilònia d'Hongria que ens ha vingut dibuixada d'una altra manera, no? I, de fet, és la manera d'explicar les coses, no? En el sentit que no tenim cap mena de document que ens expliqui, mira, aquesta senyora tal, que és el document que miraria l'historiador, però precisament aquests relats són els que es conserven en el temps, no aquells papers d'escrivans, etc. Bueno, aquesta és l'última cançó. Si hi ha alguna pregunta, m'ho digueu.